La gravació semiautomàtica al voltant del canvi de motlle de la màquina i ajustar l'entrenament de l'alçada i l'amplada de la caixa. Primer canvieu la placa base del motlle i el cargol de bloqueig. Ajusteu i manteniu la placa base en equilibri. Ajusteu la placa base a l'origen. Seguiu la marca de referència per ajustar l'alçada i l'amplada de la caixa i, a continuació, proveu.